Silbam, silbam, puritanàs, amb les passades guanyaràs. Silbam, silbam, tu tens poder, el més valent de tots ho seràs. Veu a muntanyes i vall, busca emoció i aventura. Corre molts riscos i grans perills, silbam és així. Ell no s'atura per res, prepara't sempre a ajudar. Lluita amb ganes per salvar tota l'humanitat. Silbam, silbam, fort i tenaç, amb les passades guanyaràs. Silbam, silbam, tu tens poder, el més valent de tots tu seràs. Silbam, silbam, amb tu estarà un gran mag que tu et guiarà. Barreja amb màgia i poder, i amb l'ajuda del bé, les forces del mal les de guanyar i el món poder salvar. Les forces del mal has de guanyar i el món poder salvar. Temps del senyor 1258 i mig, stop. Lloc, un regne entre regnes, stop. Protagonistes, una trepa de... com en diríem? Jutgin vostès mateixos, stop. Avui és un dia històric. Els elements s'agenollaran als meus peus. Només cal esperar. Oh, vaja, que oportú, segur que és el rei. Linmar, què puc passar? Sí, majestat, us esperava. Segur que no em passarà res? No, majestat. Només un suïcida pot estar bé entre les teves quatre parets. Oh. L'última collita ha estat la pitjor del segle. El fred s'ha avançat i els aliments escassegen. El descontentament entre els meus súbdits augmenta cada dia que passa. Ho sento. Oh. Oh, energia! Això és l'energia! Oh! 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 Funciona! Funciona! Majestat, la corona! Traieu-vos la corona! Atrau el llamp! La corona? Sí, home! Això seria com abdicar! Els teus invents extravagants em posen negre. O inventes un adob que millori les collites o et fregeixo com una croqueta en l'oli bullent del fusó. Et fregiré! Et fregiré com una croqueta! Ei, fora d'aquí, ocellons de pega! Oh, pobre noi, què li deu haver passat? No em tortureu més! Maleïts espectres! He d'aconseguir que li baixi la febre. Em cal molt de gebre. Bé, a veure on és l'adob. Qui deu ser aquest? No, no, enrere! No ens ho carrimeu amb les llengües de foc! He dit enrere! Oh! No, tingueu pietat! Vaja, majestat, veig que ja coneixeu el nou hoste del castell, oi? Hoste? Jo no l'hi he convidat, ni tan sols el conec, maleït siga! Tot fa pensar que és algú a qui les forces del mal han condemnat a morir. N'hauríeu de tenir prou per admetre a la casa vostra. Ha provat de partir-me per la meitat, i el que és pitjor, m'ha humiliat fent-me agenollar davant d'ell. Linmar, et dono una hora perquè el facis fora del meu castell. Vaja, vaja, li he dit que el fes fora, no que el torturés. En fi, ets un bon noi.
Bon dia, s'ho ha cregut. El grassonet s'ha cregut del tot que aquell ninot de drap eres tu. Escolta, avi, per què fas tot això per mi? Per què m'amagues? El destí ja està escrit i ahir els nostres camins es van trobar. No busquis tres peus al gat, noi. Recordes el teu nom o alguna cosa de la teva vida? No, no ho aconsegueixo, tot i que m'hi esforço molt. Doncs bé, fill del bosc, seràs el meu protegit fins que recordis qui ets i d'on vens. Fill del bosc és una mica ridícul, no trobes? Entesos, doncs et diré Silvanus, que en llatí ve a significar el mateix. Fixa-t'hi bé, et vull ensenyar un munt de coses. Has dit Silvanus? Per què no ho deixem en Silvan? Sí, Silvan! Aquest és el meu nou jo. Aquests pans semblen pedres. Són el resultat de les llavors altament concentrades que en Limmer va inventar l'any passat. Majestat, per què no doneu ordres a la guàrdia que dispersi aquest gran aldarull de camperols revoltats? Doncs perquè els he concedit el dret de queixar-se. A més, em sembla que la manifestació ja s'ha acabat. Manifestació? Ah-ha. Majestat, aquesta política que el vostre conseller s'ha inventat us ha de portar a la ruïna. No se l'ha inventada, l'ha copiada dels grecs. Ells en deien democràcia. O una cosa així. Continuo pensant que és un disbarat. Benvolgut comte, no us he fet venir perquè qüestioneu la meva manera de governar. Em cal el vostre ajut per solucionar el problema de l'escassetat de blat. Em penso que tinc una solució. Podeu comprar blat a un altre regne? No sé si ho sabeu, però les arques reials són tan buides com els cervells dels meus consellers. Cap problema, jo sóc molt ric. Sabia que tard o d'hora faria un gest generós i desinteressat. Recordeu-me que ben aviat us nomeny comte. Oh, seria un gran honor, majestat, però ja sóc comte. Bé, en aquest cas, recordeu-me que us signi un autògraf. Encantat. Què us semblaria signar en aquest paper? Sembla un document. De què es tracta? Oh, res d'important. És un contracte que em concedeix la mà de la princesa Diana i em nomena successor vostre. Ah, i vos us fareu càrrec de totes les despeses del casament. Miserable! Com heu pogut pensar que puc vendre la meva filla a canvi dels vostres diners de porc? Què us semblaria fer-vos càrrec de totes les despeses del casament? Sort, la següent. Vol que em dius, Cornella, aquest rellot de fira té problemes. Potser arriba l'hora de donar-li més reclutant el cavaller de la mort. Aquella pila de ferro rovellat? No deveu pas suggerir que... Jo no suggereixo mai. El rei i la seva democràcia poden convertir-se en exemple i expandir-se per la resta dels regnes. Si passava això, el mal i la injustícia, els quals represento amb honra, perdrien domini. A més, m'han desafiat descaradament salvant aquell fill del bosc que jo vaig condemnar a mort. És a dir que... Silvan, et moguis d'aquí. Va, jo haig d'anar a la meva, a veure com és la cova d'aquest rei malcarat. Qui gosa pertorbar la meva pau? Filla, us presento algú que s'ha encapritxat de tu i vol fer coneixença. Fins i tot m'ha demanat la vostra mà. Casar-me? Per què m'he de casar? Doncs perquè sí, una dona necessita algú que la protegeixi. Bé, us deixo sols, parelleta. Oh, teniu princesa, m'ha semblat que us agradarien. Al meu cavall li agraden molt les flors. Vaja, quin cavall més sensible. No, no volia dir això. Volia dir que en menja quan es vol purgar. He pensat que seria una bona idea donar-vos aquest anell de compromís. Sembla bo. Quantes puntes de fletxa penseu que em podrien donar a canvi d'aquest anell? Voleu passejar una estona? Passejar? Millor que fem una cursa fins al bosc. Travessem el riu nedant, després pugem fins al turó i tornem a baixar. Qui arribi primer, guanya. Hola? Que hi ha algú? On
es deu haver ficat? Perdoneu, princesa, no us he sentit. M'havia embolicat amb una lectura molt interessant. I es pot saber què hi busqueu a la biblioteca? Vull saber si hi ha cap llei que permeti que una princesa es negui a contraure matrimoni. El vostre avi, Ugly Impresentable, en va promulgar una. No acabo d'entendre on dimoni voleu anar a parar. Em sembla que aquesta llei és molt clara. Puc convocar un torneig i casar-me amb el guanyador. Que no us adoneu que si el comte perd, nosaltres perdrem els diners del dot a més. No és capaç ni d'aguantar una espasa. Doncs per això mateix. No em costarà gens vèncer-lo. Que penseu participar al torneig? Una princesa no pot lluitar en un torneig públic. Seria vergonyós. Sí, l'únic que podem fer és presentar-hi algú que lluiti per vos. Que lluiti per mi? Algú prou ingenu que lluiti sense voler-ne treure cap recompensa. Jo no, a mi no em mireu, majestats. Jo només sóc un savi. Vaja, amb una mica de sort potser encara no perdrem el dot. Només hi ha una persona que lluiti pitjor que el comte i ets tu, prior. No pateixis, jo te n'ensenyaré. Un torneig per guanyar la princesa, eh? Mai no ho havíem tingut tan fàcil, benvolguda bruixa. Tu, que ets una dona, creus que el cavaller de la mort serà un bon espòs? M'havien dit que la vida als castells era més excitant. Sembla que les informacions eren bones. M'agraden els teus perfils, vella donzella. Si hi ha alguna cosa que odiï més que els xiulets dels joves és que em diguin donzella. Què me'n dieu? Ets repugnant. Em deixes anar o li diré al meu pare que tregui la pols de la destral de tallacaps? El teu pare tallacaps? No pot ser qui em penso que és. Sí que l'és. No hi haurà cap contrincant, oi, majestat? Sí, n'hi haurà. La llei que va dictar el meu pare m'obliga, però si la meva filla ha triat un paladí, vos podeu fer el mateix. Sí, però... qui? D'on surt ara aquest? Vinc a apuntar-me al torneig. Haig d'emplenar un formulari. No, només heu de firmar aquí. Sort que no demaneu un triplic. On dia, noi! No em deixo, cavaller. Ara pensava si acceptaríeu això a canvi de barallar-vos al meu lloc en el torneig. Diners, diners. Els diners són bons. L'has encertat, els diners m'agraden. Com que la resta dels cavallers inscrits al torneig s'han retirat en saber que el cavaller de la mort hi participa, llegiré el reglament als dos únics candidats, el cavaller de la mort i el cavaller prior. Els cavallers tenen dret a reposar tota la nit tancats a les cel·les. Ningú els pot molestar. Ha quedat clar? Maleït monjo rebossut, què vols, trencar-nos l'espinada? Linmar, què hi fas aquí? I qui és aquest? Em dic Silvan des de fa un parell de dies. Aneu-vos-en, no m'agrada saltar-me les regles. Escolta'm, només hem vingut a dir-te que seré jo qui lluitarà contra el cavaller de la mort en el torneig. Tu, un desconegut? Sí. Per interès? No, sols lluitaré per tu al torneig. T'interessa la princesa? Hi ha alguna cosa dintre meu que m'impulsa a fer-ho. Potser el meu passat. A més, no em refio dels tipus metàl·lics que grinyolen. Així lluitaràs al meu lloc? No. Ah, vaja. Lluitaré en lloc del cavaller de la mort. No entenc res. Està molt clar. Gràcies a la màgia d'en Limmer, em disfressaré de cavaller de la mort i lluitaré contra tu. Sí, és una gran idea. Segrestarem el cavaller de la mort i després el retirarem de la circulació. Ah!
Aquí, dins d'aquest pou sec, estarà ben navegat fins que s'acabi el torneig. Sí, però abans de llançar-li hem de copiar l'armadura. Tothom pensarà que és l'autèntic. Bactra, ha funcionat! S'assemblen com dues gotes d'aigua a bessones. Només jo els puc distingir perfectament. Oh, vinga, avall! Au, anem-nos-en a dormir. Tinc sort. Molt bé, limites la mar de bé, saps? I si nana pot ser? Espereu-me! Majestat, dames i cavallers, el torneig està a punt de començar. D'una banda tenim el terrible cavaller de la mort. Ha guanyat 14.000 tornejos, derrotes cap. Bé! Contrincants supervivents cap. El seu passatemps favorit, du flors a les tombes de tots els adversaris cap pelat. D'altra banda, el cavaller del papir, 500 llibres al seu haver. Durant la seva dilatada carrera ha consumit 10.000 plomes i 15.000 papirs. Passatemps favorit, treure la pols dels llibres d'aventures. Aquests són els contrincants d'aquest torneig que lluitaran a dreta llei per aconseguir la mà de la princesa Diana i esdevenir hereus del regne. Bé! Quan el mocador toqui a terra, començarà el torneig. Escolta, Silvan, després m'explicaràs on dimoni ha pres a frenar el teu rossí. Quina sang freda que té el prior. Lluita cos a cos. És just el que esperava. Escolta, si trigues tant a deixar-te guanyar, prendré jo la iniciativa. A veure, on vols que punxi? Sóc tot teu. Ups, ho sento, Silvan. Ara que som de la mateixa alçada, ja et puc matar. Què? Com va això? Comptaran sense mi? Silvan, aquest deu ser... El cavaller de la mort que dubtaves. He lluitat contra l'enviat del maligne, sóc fill de miracle. Ai. Fulmina'm si t'hi veus amb cor! Espera't! Em porta tot això a l'altre món! El mal ha estat derrotat. Visca el mal! Ja podeu nomenar el guanyador, majestat. Endavant, doncs. Jo, el rei Carles, proclamo el prior... Un moment. Què passa, ara? Renuncio a ser proclamat guanyador. No hauria vençut el cavaller de la mort sense l'ajuda d'en Silvan. Majestat,
No et vaig dir que et desempalleguessis d'aquest insolent? Segons la tradició, ara no tinc cap més remei que casar-lo amb la meva filla. Oh, ja sabeu què ens passa, els genis. Tenim molt poca memòria. Doncs ja veus on ens ha dut la teva memòria de geni. La meva filla s'hi ha de casar. Odio aquest fanfarró, però si és per imperatiu legal, acceptaré amb molt de gust aquest ordre. Aquesta oferta és un gran honor per mi, majestat. La veritat és que m'omple de satisfacció. Però, francament, pare, vull dir, majestat, aquesta mocosa encara no està preparada per casar-se amb mi. Només ho he fet perquè conservés la solteria, perquè sembla que continuar sent soltera és el que li fa més il·lusió en aquesta vida. A casa meva, l'únic que du armadura sóc jo! Bé, com heu pogut comprovar, Stop, la meva vida no va ser gaire monòtona al costat d'aquella trepa de... En fi, Stop. Els guanyaràs, Silvan, Silvan, tu tens poder. El més valent de tots tu seràs. Silvan, Silvan, amb tu estarà. Un gran mag que t'ho guiarà.